idees, hem de veure aquesta república que s'ha de construir com ha de ser, però ara diuen això de que primer la independència, no? I després ja veurem a veure com s'acaba configurant tot això, no? De com veiem el procés, no? A més en termes nacionals. Hi ha una qüestió jo que ara m'inquieta últimament, no? Que és que des del 20... Jo crec que estem en una mica, no sé si compartireu amb mi, en un cert exocac, però per totes les bandes, no? Per totes les bandes que volen que alguna cosa canviï, no? Perquè, clar, per una banda tenim resultats del 27 de setembre, no? Junts pel Sí i la CUP, en total 48% dels vots, val? És a dir, llindar del 50%, però no arribant-hi. Clar, no sé si convindreu amb mi o no que aquests resultats de l'independentisme estan molt bé, són excepcionals i, de fet, han donat com a resultat una majoria absoluta de diputats important. Però no sé si habiliten l'independentisme per fer passos en clau unilateral, no? Perquè no se superen el 50% dels vots, per fer passos unilaterals potser necessites més suport, és un debat. Val? Però clar, després hi ha l'altra banda, no? Perquè després va venir la gent d'En Comú Podem i van dir, bueno, farem un referèndum, no? Trobarem aliances a l'estat espanyol per fer un referèndum, és la via del referèndum, és l'important, és la via, diguem-ne, possible de sortida, però clar, arriba el 26J, no? Hortènsia, ens trobem, doncs, bueno, un resultat que sembla que el referèndum aquest acordat, doncs, com a mínim en un així rapidet, no arriba, no? Llavors, aquí sí que hi ha com una mica un doble... una doble paret, no?, que ens hem trobat, perquè sembla que les dues vies tenen, no sé si una paret, però certes dificultats, no? Jordi, l'Hortènsia ha tret la paraula corrupció, que aquesta setmana, a més, hem tingut doncs, un nou capítol, no?, d'aquest serial del cas 3%, i en venim de tot el tema d'aquesta guerra bruta que hem pogut veure molt gràficament, no?, a partir de les converses que ha publicat el diari Público entre el ministre Fernández Díaz i el ja exdirector de l'oficina antifrau. Què passa amb la qüestió de la corrupció? No? Perquè des d'alguns espais es posa en qüestió que realment tots aquests casos de corrupció existeixin, no?, i que realment no són una arma... de fet, les converses del ministre ho hem vist, no? Vull dir que s'han fet servir casos que, de fet, a la pràctica no existien o no tenien gaire fonament com una arma política, no? Aquesta setmana nosaltres, per exemple, hem publicat un reportatge sobre el cas Viladabadal, no?, que són unes despeses doncs, amb la targeta de l'Ajuntament de Vic, de l'exalcalde Viladabadal, no?, que era un dels temes que sortia en les converses de Alfonso i Fernández Díaz, però que havia passat realment, diguem-ne, no? I Viladabadal, que vam trucar perquè donés la seva versió, s'expliqués i s'explica àmpliament en el reportatge, i diu, bueno, defensa de l'ús correcte d'aquests recursos, i diu, és que la CUP al final no se sap per qui treballa, no? Sí. Com ho enfoqueu això vosaltres? No, la CUP treballa pels diversos homes que ha tingut el Ministeri d'Interior, això ho sap tothom, perquè ho explica tothom, i a més és així. I si no, no estaríem aquí, evidentment. Està clar que la CUP està finançada pels poders de l'estat espanyol per tal d'aturar el procés. I per l'IBEX 35. Perquè a més van partir els diners, la meitat de Ciutadans, la meitat de la CUP. Però més enllà d'això, està clar que l'Estat utilitza i utilitzarà, i crearà, ampliarà els casos de corrupció, i més enllà d'això, la corrupció existeix. I això és així. I existeix com a conseqüència també de la construcció durant molt temps d'un sistema corrupte completament, basat bàsicament en amiguisme, en repartiment de diners a coneguts, familiars i membres dels partits, com a conseqüència, diuen, moltes vegades, de la manca d'una llei de finançament de partits. Doncs portem 35 anys sense fer, les hagués pogut fer. Igual que portem 35 anys sense fer una normativa laboral pròpia catalana que, com que hagués perjudicat a qui manava, no s'ha fet mai. És una cosa semblant.
Evidentment que la corrupció se pot perseguir, el procés aquest ha de ser un procés també de regeneració i de fet ho està sent amb segons quins aspectes, però si us ho he de parlar del que veiem nosaltres a Tarragona, jo crec que hem destinat el 35-40% del nostre temps a investigar coses estranyes i hauríem de destinar el 350% perquè n'hi ha tantes que cada cop entenem menys coses. I això que Tarragona no és una ciutat processista, per dir-ho així. Per tant, separem les coses i quan hi hagi corrupció organitzada pels corruptes, doncs perseguim-la sigui qui sigui. I quan la corrupció s'utilitzi per torpedinar no sé què, s'expliqui. Però si per casualitat, a més, aquesta corrupció és real, perquè no sempre ho ha de ser, i en aquest cas hi havia casos que ho eren i altres que no, amb aquells reals s'han de perseguir de la mateixa manera que si els hagués inventat l'Església Catòlica. És que no importa. Ara bé, entraríem en una altra història al voltant d'això, i és que s'ha de construir un sistema molt potent de control damunt de la cosa pública, perquè portem tants anys de corrupció que si el trencament de la nova república no es fa bé, el que tindrem amb la nova república serà una nova república igual de corrupta que l'anterior regne d'Espanya. Per tant, és interessant que el procés el fem bé en tots els aspectes. I vull afegir una cosa, perquè estava comentant, la CUP no s'ha inventat això del Rui, ni molt menys. Nosaltres tampoc. Exactament. L'Antònia Abant Ninet, que és aquest senyor que va explicar públicament que hi havia aquesta possibilitat, tampoc se la va inventar ell, però ell va explicar-ho públicament i automàticament Demòcrates de Catalunya, que existeix com a partit, va dir, hòstia, aquesta proposta, hòstia, no ho van dir, aquesta proposta l'estaria bé tirada endavant. El que va fer la CUP en aquell moment va ser fer, perquè coincidia amb un acord d'una de les assemblees nacionals, de dir públicament això podria desencallar i misteriosament no, però hi ha hagut diversa gent d'en Comú Podem i els diversos noms que va tenint diguéssim, el grup aquest d'esquerres catalanes, etc., que li donen suport. Ahir sortien les declaracions del companyon, per exemple, dient que, del David, dient que era una proposta d'allò, i a veure si allò que estem dient és acabem amb el procés, no acabem amb el procés perquè no vulguem la independència, sinó perquè tindrem la independència o com a mínim farem un referèndum i aquest referèndum lo decidim des d'aquí, doncs si funciona i a més estem veient que rep suports des de bandes que farien possible que no fos el 48% de vots, no de representativitat, perquè estic parlant d'un referèndum, sinó de vots, sinó més, doncs mos hi posem. I no mos hi posem d'aquí dos anys. A mi m'agradaria molt que l'Assemblea Nacional Catalana, jo no soc membre, però que l'Assemblea Nacional Catalana decidís això i ho proposés a l'Assemblea Nacional Catalana. I automàticament intentaríem com a CUP esborrar tots els vídeos on aparegui la CUP proposant això, perquè ningú pensi que és la CUP que ho ha fet. Però estaria molt bé que l'Assemblea Nacional Catalana, estic parlant a nivell personal, diguéssim, en què referèndum que farà per decidir si ho tira endavant o no, doncs decidís que ho tira endavant. Perquè, parlem-ho clar, o sigui, tot aquest procés existeix perquè hi ha carrer, no perquè hi hagi Parlament. Tot aquest procés existeix perquè hi ha una gent que va decidir desobeir-ho tot fent unes consultes ciutadanes que eren consultes però que es feien des de baix, on els partits, si participava algú, era perquè ajudava. Totes aquestes consultes van crear un clima que va fer possible arribar al 9-N. I situem el 9-N en el que era, no era un referèndum. D'acord? Sí que podem fer un referèndum. Tenim un pseudoestat que es diu Generalitat de Catalunya. Tenim una possibilitat de llei, una llei de referèndum per tal de fer-ho. Tenim, a més, si volem, la voluntat, que és una cosa imprescindible, un referèndum de que tingui resposta internacional. Perquè és una cosa que li ha faltat al 9-N, una cosa és que vinguin tres representants doncs, de Sorto i de tres partits més d'europeus, però això, és a dir, aquest reflex internacional, tenim tot allò que cal, però el que ens falta és precisament allò que vam tenir al 9-N i que podria ser que ara l'Assemblea Nacional Catalana ho tenés endavant, és a dir, que surti des de baix i que després, insisteixo, la CUP ja borrarà el vídeo aquest que no va proposar públicament perquè no es digui i que després tots els partits, pues, qui vulgui, si sumi. I aquesta seria una forma de desencallar.
Jo penso que és impossible que l'estat espanyol convoqui un referèndum sobre això. No passa res. Hi ha coses possibles i altres que no. Aquesta és impossible. Ara, que des d'aquí es convoqui un referèndum a partir d'una proposta vinguda des de la societat civil, amb el desenvolupament de tot allò que tenim com a societat organitzada amb estat, pseudoestat, que és la Generalitat, i tot allò que pot permetre fer això, jo soc funcionari, jo m'ofereixo si necessiten un funcionari per fer això. L'altra vegada, i aquestes són aquestes coses que no apareixen públicament, el 9N va haver diversos grups de funcionaris que es van oferir per fer un referèndum i la Generalitat en aquell moment, bueno, la Generalitat en aquell moment va dir que no calia. Pues ara si cal, segur que hi som. Per tant... Molt bé.